A continuació, un podcast amb segell Ràdio Palafrugell. A la nostra web, a totes les plataformes. Capacitats, un podcast amb el Centre d'Atenció Primària de Palafrugell. Tornem al Capacitats, el podcast de Ràdio Palafrugell en què parlem amb l'àrea bàsica de salut de Palafrugell, els diferents serveis o missatges o notícies, novetats que ens ofereixen. I avui parlem de la fisioteràpia. I parlem amb dos fisioterapeutes de l'ABS de Palafrugell, que són en Miquel Carreras i la Núria Sabater. Com esteu? Bon dia. Hola, bon dia. Hola, bon dia. Expliqueu-me una mica en quins serveis a nivell de fisioteràpia ofereix l'àrea bàsica de salut. Bueno, ofereix dos serveis principalment, tres, perdoneu. Un són les visites individuals, consultes, l'altre és les sessions grupals i l'altre és més la feina d'activitat comunitària, o sigui, treballar amb les diferents institucions o que hi ha gent en el poble, sí? Conjuntament amb ells. Ara entrarem a cadascun dels serveis, però Miquel, qui ens acompanya avui? Ens acompanyen dues persones que han estat amb nosaltres a les grupals. Pensem que han millorat i que els hi ha anat molt bé i per això avui els hi han proposat de venir cap aquí. Doncs la Dolors Rosa i la Maria Català, com esteu? Molt bé. Com aneu? A mi m'ha anat molt bé. La mostra és que heu pujat fins a dalt a la ràdio, totes les escales i sense problema, Home, una miqueta. Jo bufant, Què hi heu fet en les grupals? Què hi hem fet? Sí. Doncs ens han fet moltes coses, I ens ha anat molt bé. Jo no podia ni aixecar el braç. I ara l'aixeco. Mira, m'havia de fer... D'agafar el braç amb l'altra mà, no? Amb l'altra mà per aixecar-me i ara puc agafar els plats, puc agafar els gots, puc agafar de tot. I això en quant de temps? 6 sessions. En 6 sessions, 6 sessions, sí. Un cop a la setmana. I qui les feia, les sessions? En Miquel? En Miquel. Va fer màgia. Vaig començar amb ell. En Miquel va fer màgia. No. Ella només... Ella m'ha traspassat amb ell i sort que he trobat, escolta, una flor, Entre tots ha anat molt bé, I Maria, vostè què necessitava? Jo també vaig caure i vaig trencar-me l'húmero. Val. I es va enganxar malament. I m'han hagut de posar una pròtesi de l'ombro i ja fa un any que m'ho van operar i d'allò. Però no acabava d'anar a l'hora i per això vaig anar amb ells i... Oli en un llum? Sí, per el temps que pot d'allò, oli en un llum, perquè vull dir, no em podia ni posar els mitjons i ara me'ls poso, no em podia rentar el cap amb les dues mans i ara ho faig. I avui li deien a la Núria del temps que feia que no podia fer una truita, girar-la, una truita de patata, girar-la perquè no tenia força i avui ho he pogut fer i estupenda. I no n'ha portat una mica de truita? No. Per demostrar-ho, vull dir. I mira que ha sortit bé, Ai, llàstima. Per pròxim dia que ho tinguem en compte. Vale. Quan apareix aquesta figura del fisio comunitari aquí a Palafrugell? Em va aparèixer, doncs mira, ens vam incorporar el 2 de gener. Ah, o sigui, és d'aquest any, ni un any? Del 24, Ni un any fa. Ni un any. No, sí. Sí. I quin era l'objectiu? L'objectiu, ens ve marcat pel CatSalut i és bàsicament tractar patologies que són de molta altra prevalença, o sigui que n'hi ha moltes i que són de baixa complexitat, que no són ni urgents, ni són greus, ni res. I a més, el síndrome de fragilitat. Síndrome de fragilitat que es pot dir gent de més de 65 anys, que ja camina més a poc, que caminen amb les cames més obertes, que són més fràgils. Això i després patologies d'espatlla, patologies de genoll, de maluc. I què més, Miquel? Coxàlgies... Espera... Gonàlgies, coxàlgies... Sí, són aquestes, bàsicament són aquestes. I hi ha això, i patologia d'esquena, que n'hi ha moltíssimes, que són lumbàlgies i cervicàlgies.
Imagino que també una mica que el pacient sigui una mica més proactiu en la seva salut, no? Sí, l'objectiu és aquest. L'objectiu és fer partícip el pacient i que l'empoderem i que li ensenyem, l'acompanyem amb l'exercici físic, li donem pautes, mirem de que siguin adequades cada un al seu i que ell participi per poder-ho fer, que quan acabi amb nosaltres continuï a la comunitat o que ho faci a casa per si sol, però vull dir que com que la patologia que té no és res greu, s'ha de mantenir ell actiu. Es fan diferents, o sigui, la forma són grupals, no?, en tipus d'activitats. Treballem molt a nivell grupal, sí, és el que més ens marquen i sí, és el que més fem a nivell grupal. Llavors, sí que tenim una part de visites individuals per lo que a nosaltres ens pot semblar una mica més complexa i que hi hem de ficar-hi més atenció. Sí, però o gent que no pot venir per horaris o de més, però en general és tot molt a nivell grupal. I es fan a Can Genís, les grupals, t'ho dic perquè a vegades tinc reunions a Can Genís i ens veiem cada setmana pràcticament. O es fan en altres llocs també? Les fem quasi totes a Can Genís. Com que també ens movem per pobles, també fem grupals a Pals, que una que tenim activa i també cap a Begur i de més. Sí, estem obrint. Estem intentant també arribar, més que tot a les de fragilitat, perquè entenem que la gent gran que no condueixen o que ho puguin fer en el seu poble, i estem començant a parlar amb ajuntaments i així també per poder, si hi ha candidats, Per tant, ens dèieu que aquestes grupals es fan des del gener, si no m'equivoco. Com han anat? Al gener vam començar nosaltres. Les grupals van començar una mica més tard perquè va haver de començar tot el protocol, no? I nosaltres adaptar-nos a la feina. També van començar, no sé, cap al març, potser, no? I com han anat evolucionant aquestes grupals? Perquè hi ha diferents tipus, no? Avui tenim 2 exemples diferents. Sí, es van començar... Jo? Sí? Digues. Van començar potser primer les d'esquena, perquè són les que hi ha més demandes, cervicals i lumbars, i poquet a poquet se n'han anat fent també de genoll i d'espatlla, aquí a Palafrugell, i a més les de fragilitat, que a part també vull dir que... Les que tenen més demanda, per tant, és esquena... Sí, bàsicament lumbars, no? Miquel, és la top. Sí, lumbars és la number one, és la... Lumbars cervicals és les que més. Ara, abans de començar, Dolors Maria, parlàvem que la mitjana d'edat és alta en aquestes sessions, o què? A mi m'ho dius? Sí. Home, ja et dic, no te vindran pas una de 20 anys. Jo... els jonells també els tinc fumuts, o sigui que m'haureu de tornar a agafar. Perquè? I l'espatlla també. Però, esclar, a aquesta edat, què vols que vingui? Si un cas també una de jove és perquè haurà caigut i li haurà passat alguna cosa d'aquestes. Però, vaja... Teniu gent jove també, Miquel? Tenim una mica de tot. Sol ser gent una mica més gran, però sí, hi ha una mica de tot, sí. Sí, les lumbàlgies i cervicàlgies hi ha de tot. També és veritat que nosaltres no tractem en pediatria, Val. Això no. Clar, per tant, són adults, segur. Però d'adults joves també en tenim, però menys, sí, també és veritat. Sí. A qui van dirigides o com hi podem accedir en aquest servei? Bàsicament, aquestes que hem parlat, aquestes grupals, s'ha d'anar al metge o infermera i ells són els que ens fan la derivació, perquè ells també fan una mica de triatge, perquè la patologia també han de saber quina han de derivar i quina no. És com en els altres casos, no? Altres situacions o altres especialitats que hem d'anar directament, o primer hem d'anar al metge o metgessa de capçalera o a l'equip de capçalera i ells són els qui deriven el servei. Amb aquestes que hem parlat, sí. Després ja parlarem d'alguna altra cosa que es farà, però amb aquestes que hem parlat, sí. Hi ha molta llista d'espera o què? Bueno, va tongades. Exacte, va tongades, sí. El que dèiem, hi ha diverses tipus o diverses grupals i comencen algunes de noves, no?, de diferents. Exacte.
Estem en grupals noves perquè són aquestes que la gent no ha d'anar a través del seu metge, Val. que també ho poden fer, però és més de nivell comunitari, exacte. I el que estem fent són ara mateix 3, si no m'equivoco, Núria. Sí, no sé, a vegades ens podem deixar alguna cosa, Però sí. Les que estem fent i que ara mateix estan actives, i una per començar són l'insomni, les caminades saludables, que ho fem cada dimecres, i la menopausa. Va, anem per parts, doncs comencem per les caminades saludables. Cada quin dia has dit de la setmana? Les caminades saludables les fem cada dimecres, vam iniciar aquesta setmana, ahir, de fet, vam iniciar, i les fem a partir d'ara cada dimecres. Quina hora i la gent com s'hi pot apuntar o com... De 2:45 a 2:45, és una hora. Val. Molt senzill, busquem rutes molt planeres, de 3-4 quilòmetres com a molt, i res, és una hora de durada. Acompanyats de la referent de benestar emocional, la Imma, la psicòloga. I s'hi poden apuntar directament des del CAP o poden venir directament. Un dia vindré també a viure-ho i a veure-ho també. I heu anat vosaltres? Sí? Ella sí. Sí, ahir va ser el primer dia. Bueno, bé, no? Molt bé. Es va cansar gaire? Sí, com vaig arribar a casa semblava que un camió m'havia passat per sobre. Per on vau anar? Però després vaig dinar i vaig prendre un paracetamol i va ser... Mira que a la tarda me'n vaig anar a buscar pinyes de bosc. Imagina't! Per on va ser la ruta? Per on va ser la caminada? Per Santa Margarita, cap a... Sí, cap a Almadàs, i com si anessis cap a la Colina del Sol, les Pinedes. Ai, doncs ja m'ho apuntaré i un dimecres vindré. Tu Pues mateix. mira que vam ser molta colla i va ser, ja et dic, molt bé. L'objectiu una mica d'aquestes caminades són obertes a tothom, però va venir, no?, la idea una mica de que hi havia molta gent que o bé des de la part física volien anar a caminar perquè o tens hipertensió o tens colesterol, però no tenien ningú o no sabien per on fer-ho o tenien por d'anar-hi sol, i per altra banda, parlant amb la referent de benestar emocional, la Imma, em deia, ostres, doncs mira, hi ha molta gent que viu sola, que se sent sola, diu, és també una mica també per fer una mica de xarxa social i conèixer-se i bueno, tenir com un... I va ser, no?, xerrant amb l'Imma, va ser com una mica també la idea aquesta, amb aquest objectiu. Després, em parlàveu de la menopausa i de l'insomni. Anem per parts, comencem per com ajuda la fisioteràpia a la menopausa. Qui m'ho respondrà? Jo ja no la necessito. A veure, la menopausa s'obrirà properament, crec que cap a mitjans gener. Serà un grup també comunitari que es pot anar a inscriure al taulell i formarem part diversos professionals, no només hi haurà referent de benestar emocional, hi haurà nutricionista, nosaltres i crec que llevador també. Exacte, sí. I una mica la nostra tasca és parlar dels beneficis de l'activitat física amb la peri i la menopausa i sobretot exercicis que es porta molt tot el tema del cardiovascular, caminar, anar a piscina, bici, però també força, molt de tema de força. I pel que fa a l'insomni? A l'insomni vam començar-ho fa unes setmanes també, Sí. i ve liderat per la referent de benestar emocional, i també participem diversos professionals en aquestes sessions. Em sembla que, si no dic malament, Núria, són 5 sessions, o 6, si no dic malament, i participem, diferents professionals a cada sessió. Llavors... Bueno, sí, també és més de lo mateix, és parlar del benefici de l'activitat física amb l'insomni i hàbits, no? Molts d'hàbits saludables, en portar unes rutines i també molt que ells parlin dels seus casos particulars, perquè un potser viu amb una família de 7 persones i conciliar el son és una manera i cada un té la seva motxilla i és també un espai de compartir. I que entre ells l'altre dia que fèiem la sessió va sortir una anècdota que va sortir d'ells, no? I el moment de compartir-ho és divertit i enriquidor. Molt bé. On es fan aquestes trobades? Les d'insomni i les de menopausa es faran al CAP, a la sala polivalent del CAP. Val, molt bé.
Ja hem parlat, Dolors, Maria, de com han anat aquestes sessions. És a dir, quanta gent éreu? Què fèieu? Què fèiem? Doncs estirar, fer enfilats per les parets. Com? A veure. No, Dolors, enfilants per les parets no. Expliquem-ho als oients, perquè ara aquí s'estan imaginant l'Spiderman. No espantem. Les mans enfilades per les parets, les mans. Això... Però sense treure els peus de terra, no? No, jo toco de peus de terra, Això jo no ho podia fer. Aixecar les mans del tot, Aquesta sí, però aquesta no. Això poc ho podia fer. Ara, m'hauré d'apuntar amb això de caminar, perquè m'ha agradat molt el que heu dit. Jo crec que sí. Ara en parlarem. Ara t'ho explicarem bé. I després també tinc els genells. Sí. M'haureu de fer nova. De tot. Però explica'ls el que fèiem a les sessions, explica'ls-hi. Sí, després agafàvem un pal. Exacte. I fèiem cap aquí i cap allà. L'aixecàveu i anava movent de banda a banda. Sí, de banda a banda, després en l'aire, després agafàvem una goma que la posàvem en el mànec de la finestra i anàvem estirant el que podíem, i molt bé, que això encara faig a casa, Molt bé. Després, el que faig a casa és el que tu me vas dir, em penso. Això així, endavant i enrere, sobre la taula. Les mans, no? Sí, però amb el cos apretant a la taula, Fer relliscar les mans sobre la taula, Sí, fer relliscar, i endavant, tu que et toqui allò. I amb ell ens feia fer uns pesos, ens donava, un pes, i bueno... Molt bé. Molt bé, m'ha anat molt bé. I vostè, Maria? També això dels pals també ho feia la gent gran, que primer després de l'operació vaig anar uns quants dies a la gent gran, i també, vull dir, a més me van fer unes corrents en l'ombro. Però això és a la gent gran. Te pregunten al Maria, li pregunten d'aquí, en els grups que fem, Aquí moltes coses, estirar les mans, jugar a pilota. Ai, la pilota! La pilota és una cosa que te mous molt i va bé. Però jugar a pilota com? Passar-la d'una a l'altra, anomenant els noms de la persona que va estirant, i dona la volta, i jugar amb sols, vull dir, també moltes coses, vull dir, i molt enriquidores, perquè veus que tenen... Que ajuda, no? T'ajuda, exacte. I vostè també s'han portat deures a casa? També ha fet activitats d'aquestes que feia allà, també se les han portat per casa o què? Sí, algunes sí. N'hauríem de practicar més. Sí, quan som a casa som una mica mandroses. Poder sí, però si va bé... Sí, si va bé, millor... Doncs compte que sí, que gràcies a uns exercicis cada dia millores més. Molt bé. Doncs Miquel Carreras i Núria Sabater, que són els fisioterapeutes de l'àrea bàsica de salut, ens hem deixat alguna cosa important de dir? No, aquestes coses venen quan ja som fora. Sí, sempre. Havia d'haver dit això, però ara mateix no va haver res. Jo m'he deixat això de la pilota, que la pilota era un tip de riure, perquè la pilota l'havia d'aguantar així amb una mà. No hi havia massa manera. I poc hi havia maneres, Home, aquestes coses millor prendre-se-les amb humor. Sí, i tant. Riure reiem. I tant. Riure reiem. I riem. De riure, sí, rivíem molt. Quan tiràvem les pilotes en aquell llençol que hi havia els forats. Sí, perquè a vegades fem jocs també, exercicis cooperatius, també per fer com una mica de cohesió de grup, perquè clar, penseu que són 8 persones que no es coneixen cap i aquell moment, no? És hola, bon dia, és per trencar com a vegades una mica el gel i perquè surtin riures
t'acostes i quan surt el riure ja està. No m'acosta gaire, a mi. No, Ja ho però, hem- ja ho hem vist, ja ho hem vist. ja ho hem vist, però hi ha gent que li costa Sí. i pues, és per facilitar-li. Doncs, Miquel i Núria, gràcies. Gràcies a tu. I sobretot A tu. Dolors i Maria, moltíssimes gràcies per venir aquí a la ràdio. Havíem vingut alguna vegada a la ràdio? No, doncs mira. no, Jo fa- ni ràdio ni tele. jo Si ens fa vols anys. fer anar a la tele, també. No sé. Vull dir- Jo feia anys que havia estat aquí. Sí? Sí. Ah, sí? Però ara feia, ja et dic, molts d'allò. Per això quan he vist en Vicenç, dic, tu fa anys que ets aquí, Sí que fan, sí. Jo hi havia trucat aquí a la ràdio, perquè fèieu... Sí, els diumenges, mentre jo feia el sofregit, És una crac. Te donarà feina, Dani, a tallar coses. Què hi feien a la ràdio? fèieu un programa de les habaneres, Sí, dedicat a... No sé si encara el feu. encara el fem, sí. Ah, sí, però ara no tinc ràdio. Ah, bueno. I trucava i us deia a veure, no poden cantar aquesta manera, no poden pas cantar aquesta altra. I jo allà a la cuina, disfrutant de les habaneres, i amb la música de les habaneres també ballava. No, I l'arròs Sí. L'arròs sortia bo. Sí, també sortia bo l'arròs. L'arròs també sortia bo. No me se va cremar mai que el sofregit, Això és el principal. Ai, per favor. Doncs ara m'hi tornaré a afegir amb això. Vinga, si ens vol trucar, ja sap de el les telèfon. habaneres, sí, El sí, 972 30 42 Sí, 12. ja el tenia apuntat a la nevera. Doncs, Dolors i Maria, moltes gràcies i tornin quan vulguin. Moltes gràcies. Bueno, mira, el dia que m'avorreixi tornaré. Sí. Portes obertes. Gràcies, Miquel, i gràcies. Gràcies. Vinga, que vagi bé. Gràcies a vosaltres. Has escoltat un podcast amb segell Ràdio Palafrugell.